Penso que vosaltres esteu en el lloc de sentir faig un tip de dir que el programa és únic. No estem parlant de dos programes ni de dos subprogrames, sinó un programa que és únic. I per tant el que estem fent és retornar una miqueta a l'arrel del que va ser en el seu moment el programa Òmnia, que no deixa de ser un projecte social. Utilitzem les TIC com a instruments per arribar a que la gent en definitiva doncs, sigui més feliç i tingui més habilitats i més capacitats, però és un programa social. I utilitzem les TIC com podríem utilitzar dintre de 20 anys les pedres, no? És igual, el món va canviant. No? Per tant, en aquest sentit, jo crec que cal reforçar i avui més que mai que el programa és un projecte social i que les TIC són elements que ens permetran i ens permeten que tota la població doncs, estigui més preparada per assolir aquests grans reptes de futur i més avui en dia amb els problemes greus que hi ha econòmics i socials. Excepcional, doncs perquè és excepcional, perquè hi ha 122 punts a tot Catalunya. I això és una passada, vull dir, 22 punts que van néixer en 99, que estan molt arrelats per parlats i que a més inicialment van començar a través de les entitats, la qual cosa vol dir que estaven molt arrelats a la societat civil, que tant que era allà, i després a la posterioritat en els ajuntaments. Aquesta és la gran virtut que té el programa Òmnia, que està molt arrelat a tot el territori. Sí que passa és que, en tant en quan esteu arrelats al territori, el que hem d'intentar és acollir-la per donar-li unes eines perquè aquesta persona no se senti exclosa socialment. Clar, l'avantatge és que som 124 punts, molt bé. La desavantatge és que som diferents. No té res a veure el que passi a l'ES o el que passi a Solsona, el que millor pot passar en un municipi de tots del Baix Llobregat. Aquestes sessions per una mica veure i veure'ns tots i poder compartir l'experiència de treball. Aquest any 2012 hem fet un canvi. Hem fet un canvi de plantejament i hem potenciat la línia d'inserció sociolaboral dintre de la zona. Ho vivim i crec que ho viu tots com un reforç, com un complement, com un pas més enllà. El fet d'unificar l'oficina tècnica de la part d'administració i la part tècnica amb una sola oficina, amb uns sols responsables, ens ha permès, crec jo, i crec que la valoració que fareu tots vosaltres, i sí que us convido a que ens digueu que doncs, són valoracions positives, tenim unificat, tenim un sol criteri i reforcem aquesta línia d'inserció laboral que tots sabeu que avui en dia doncs, és indispensable. Thank you.
integració, per nosaltres sí que és una nova etapa que ens permet seguir fent el que veníem fent fins ara, i els que ja ens coneixeu, doncs ja sabeu tota la part aquesta més de suport i a nivell que fèiem més a distància, però ara tenim tota una nova part més de seguiment, més llarg i més territorial i presencial. Les hem pensat per a que sigui, sense que, que qualsevol dinamitzador, sense tenir, diguem-ne, sense la necessitat de que sàpigui excessivament el tema d'inserció laboral, pugui orientar una persona en la realització de la fitxa. Aquest ventall de fitxes, què és el que permeten? Permeten que la persona vagi disposant de més informació i vagi formant-se, diguem-ne, o capacitant-se amb algunes habilitats que li han de servir per saber-se orientar en temes d'inserció social, sí? I saber generar noves complicitats.